Des de que sóc ben petitona sempre he fet servir ordinadors, els mòbils, tablets, però o sigui, és lo normal amb aquesta generació. Jo no tenia una facilitat extrema amb els ordinadors, o sigui, jo no, per mi no era tan senzill o no era més senzill que per altres nois, només que a casa meva em van motivar a estudiar informàtica, em van dir que se'm donava bé i a pas dels anys, no, des de primària em sembla, vaig estar doncs sempre amb la idea d'estudiar informàtica al cap i al final ha sorgit. A mi mentre al cap és magisteri, que és el que la gent sol fer, administració d'empreses, que també és molt comú, comptabilitat... Clar, que et diguin estudiar informàtica, ostres, et motiva, no? Dius, ostres, sí, és que estic envoltada d'ordinadors, de mòbils, vull dir, ho faig servir cada dia. No hi ha dia que no ho faci servir. I clar, és una eina molt útil, però clar, moltes dones entenc que el seu entorn no els hi ha dit que tenen aquesta possibilitat. M'encanta entendre com funciona una pàgina web, com funciona una aplicació, com fer-ne una de nova. O sigui, és com un poder que tens a les mans poder fer qualsevol cosa que tu vulguis, sense cap tipus de restriccions, i em sembla molt creatiu. Hi ha molts companys meus que ja tenen feina des de primer, del grau o segon, i jo fins i tot ara encara no he acabat el grau i ja estic treballant mitja jornada com a informàtica. I doncs a mi m'interessaria enfocar-ho més cap a la interacció entre els usuaris corrents, podem dir, no? El públic general que no té cap tipus de noció de com funcionen serveis informàtics, no? El software, i fer-lo estètic, fer-lo funcional i arreglar problemes que la gent pugui tenir. No? Vull apropar-ho més i vull que sigui més còmode i m'agrada que sigui més bonic. No, definitivament no ho és. Sí que és cert que ho sembla, perquè no hi ha tants homes, o almenys no ho veiem, però no està enfocat cap als homes. Vull dir, en realitat, lo que, a la carrera d'informàtica el que aprenem és fer servir màquines, no entendré com un home pot interactuar amb una màquina. És més aviat entendre com funciona, com donar-li instruccions i el gènere aquí doncs, no importa. Jo crec que ho estem arrossegant. O sigui, jo crec que ja s'està eliminant bastant, però crec que encara s'està arrossegant una miqueta de generacions anteriors i que és que ho tenim inconscient. Jo també treballo en una papereria i moltes vegades dones em demanen per un estoig blau perquè si és rosa el nen no el voldrà. Però ho diu la mare, no ho diu el nen. A l'hora d'educar els nens des de petits, jo crec que ja fas molt, no? Perquè ja, si de petit a un nen ja li dones la possibilitat de desenvolupar les seves intel·ligències emocionals, a part de les físiques, que és el que sol motivar més als nens, i a les nenes al revés, doncs si ja ho fusiones tot i a cadascú li fas fer servir, doncs a un li fas servir l'ordinador, l'altre li dona una pilota, l'altre... O sigui, si tu motives totes les seves diferents intel·ligències, d'igual si és una dona o un home, doncs jo crec que ja ajuda moltíssim. Referents femenins no m'han faltat, crec. L'únic que sí que n'he tingut un molt de potent, que és la coordinadora del grau, és una dona. Vull dir, i això ja fa molt, ja et motiva a seguir endavant, encara que en faltin dones, tenint en compte que la coordinadora és una dona, doncs ja em motivava lo suficient. A moltes conferències, esdeveniments de tecnologia, es veu cada vegada més dones, dones que presenten, dones que ofereixen informació sobre un producte, es veu encara molt més sovint i bueno, jo crec que ja s'està fent i està molt bé que ho estiguin fent. Que ho faci. Si ho té al cap i és una de les opcions que té de primeres, no? de prioritat, que ho fessi, perquè és molt interessant, és molt útil, té moltíssimes sortides de feina, es pot acoplar a diferents àmbits, per exemple, aquí tenim un doble grau d'administració d'empreses i informàtica. També pots fer disseny i informàtica, o sigui, pots fusionar-ho amb altres àmbits de la vida, que seria, vamos, jo crec que seria l'eina més útil i el grau més interessant d'estudiar.